Els esforços del viatge, la soledat del principi, les decisions que cal prendre, la paciència en els primers fracassos. Ningú no va dir que fos fàcil, només que valdria la pena intentar-ho. Perquè en els moments difícils rebis tota l'atenció. A la Mútua General de Catalunya et donem cobertura integral del càncer amb els millors especialistes. Sempre al teu costat per oferir-te el que necessites. Mútua General de Catalunya, la més completa assegurança de salut. Benvinguts al Viure des de l'Essència. El nostre convidat d'avui és un gran referent a molts nivells. Un home fet a si mateix. Lidera la vida amb un codi admirable. Ell diu, l'única persona que estarà amb tu tota la vida ets tu. Així que estima't i viu orgullós. Comencem. Un accident d'esquí als 18 anys mentre es participava en la Copa d'Europa li va provocar una lesió medul·lar. El va deixar en cadira de rodes, però més lluny de defallir, es va centrar en un nou objectiu, convertir-se en un reconegut pilot de ral·lis. Albert Llobera, benvingut al Viure des de l'Essència. Com estàs? Molt bé. Encantats de tenir-te avui aquí amb nosaltres. Podríem dir que vas tornar a néixer als 17 anys. Bueno, podríem dir no. Jo crec que vaig tornar a néixer una miqueta, no? Perquè sempre ho explico, no? I confio molt en aquestes coses, però realment, amb tot el que em va passar, doncs sí, jo crec que vaig tornar a néixer. Somiar és vital, però. Somiar és vital i és un dels meus refrescos preferits, perquè cada vegada que somio, doncs em refresco per dintre i vull fer més coses. Als 17 anys ja estaves totalment vinculat al món de l'esquí, la vida et va parar de cop. Mirem-ne unes imatges. Tenías 18 años cuando se quebraron tus sueños. Tu alma volaba hacia un cielo. Pero de rabia gritaste, helando el infierno, venciendo al diablo en su crudo invierno. Vas dir, no vull ser el més ràpid del meu país, d'Andorra, no? Vull ser el més bo a nivell internacional. Has sigut sempre insaciable, no? Sempre més. Sí, jo crec que també de l'època de l'esquí, no? De que sí que era molt bo al meu poble, però a fora doncs et passava en llista, no? I llavors ja t'està bé com a esportista, si t'agrada realment tindre un puix, sempre vols més, no? I una vegada que vaig començar a guanyar en Andorra, doncs ja em volia anar sempre cap a fora. A menjar-te el món. Sí. Com ho vas fer per ubicar-te en aquesta nova vida que tocava viure, no? Amb aquestes dificultats físiques? Suposo que hauria de ser molt, molt dur al principi. Bueno, al principi va ser bastant dur, però no ho recordo del tot que tindré males experiències, no? Jo crec que sempre he tingut un bon recolzament al darrere. Però el primer impacte, no? De dir... Bueno, el primer impacte és molt heavy, perquè clar, jo em pensava que anava a viure de les meves cames, no? I les meves cames d'un dia per l'altre doncs, es deixen de moure, no solament les cames, sinó del tronc cap a baix. No? Uh-huh. Si faig així, doncs, també em caic, perquè no tinc ni l'abdominal, ni els paravertebrals, ni la sensibilitat tampoc. Que la gent diu, ostres, que no camine ja, però la lesió medul·lar també et comporta doncs, altres alteracions, sobretot a nivell sensitiu, o per control dels esfínters, etc. Que no solament és no caminar, jo crec que el caminar és quasi... Lo de menys, no? Lo de menys, quasi. Què et vares aferrar davant d'aquestes situacions? Què els diries a les persones que ens estan veient, que ens estan escoltant? A veure, jo sempre explico que hi ha tres punts molt importants, no? Que em van donar molt de viure a mi. Que primer de tot és un mateix. Un mateix, ja sé que és una miqueta egoisme d'explicar-ho així, no? Però el primer punt més important ets tu mateix, que vulguis sortir d'aquest forat negre que t'ha tocat passar. El segon és, així també ho escolta tot l'entorn, el segon punt important és la família. Jo tinc una família
bestial, que som quatre germans. Els meus pares doncs, ja em van educar molt, molt bé a nivell doncs, de compartir les coses i tot, etc. I el tercer punt són els amics de veritat, els que no estan al teu costat per qui ets, sinó que estan al teu costat perquè són bons amics. No? Jo crec que jo tinc uns quants amics que, som, que ens diem socis i entre nosaltres doncs, sempre ens hem recolzat moltíssim. No? I de fet és un recolzament quasi vital, diria que és la meva família il·legal, no? Una miqueta. És curiós perquè de petit tu no anaves pel món de l'esquí, anaves pel futbol, no? Bueno, anava pel futbol perquè els meus germans, clar, jo era el més petit de quatre i els tres meus germans grans, doncs, tots tres eren molt bons esquiadors i a mi em tocava doncs, anar més aviat al futbol, que amb el meu pare era futbolista, que va jugar fins als 82 anys. I llavors doncs, hi ha diferents equips. No? Hi ha bons gens a la família. Hi ha bons gens. I llavors doncs, em tirava més d'anar cap allà que no anar a passar fred una miqueta, no? Però ja cap als 13-14 anys ja va haver un canvi. Mirem el vídeo del germà també, que et dedica unes paraules. Bueno, Albert, ja des de pequeño és una persona muy inquieta, ¿no? Que siempre va hacia adelante, nunca se para. Le pasó lo que le pasó, el accidente, pero siempre ha tirado hacia adelante, una persona muy activa, ¿no? Perquè, de fet, què sents quan veus el germà que et diu això, no? Bueno, no sé qui és el discapacitat aquí, sí. Perquè l'Albert no hi ha qui l'aturi, no? Bueno, el meu germà també és enginyer i llavors doncs, sempre apunta coses molt bones, però la veritat és que és una frase que dona molt de pensar, perquè la veritat és que fem coses, a vegades, no solament jo, molta gent que té alguna discapacitat o alguna alteració, després donem molt més de si, no? I jo crec que... Potenciem molt més... Valoritzem més la nostra feina i llavors ens centrem molt més, no? Jo crec que tot el nostre col·lectiu, una miqueta, si som bona gent i bons treballadors, som molt millor que molts dels normals, dels no? Una miqueta. Bueno, de fet, dius que tens una discapacitat de luxe, no? Dius, a veure, tinc braços, tinc dits, tinc orelles, tinc tacte, no? Sí. Tinc el cap més o menys ben posat, paraules teves. Sí. Jo crec que el tens molt ben posat. Bueno, jo crec que la vida m'ha donat moltes possibilitats de veure molts hospitals, molts centres de rehabilitació. Quan jo he parat després de l'accident, doncs també soc ortopeda, també vaig als hospitals, monto engins a la gent i tot. I realment poder tindre la lesió just al límit, perquè jo al principi aquesta mà quasi que no la movia i la vaig recuperar. Tindre els braços, els dits, els ulls, el tacte, les orelles i el cap doncs, bastant centrat, doncs, jo crec que tens una discapacitat de luxe, no? Perquè sóc totalment autònom, no necessito de ningú i, de fet, doncs, em viatjo 200 dies fora de casa meva, no? I doncs, normalment vaig sempre sol. És allò de s'ha de lluitar a la centèsima, no? Sí. Ets un inconformista nat, eh? Bueno, jo crec que m'agrada que sigui així, no? Una miqueta, perquè tot això et potencia doncs, d'estar sempre molt més atent i molt més al dia amb tot. Cinc Dakars, Albert, la prova de motor més dura del món. Sí. Com ho vius, això? Com ho portes? Bueno, tinc cinc Dakars, tinc quatre campionats del món de rally. L'any passat també vaig fer el Mundial de Rallycross. Són diferents campionats i el Dakar doncs, no és el que més m'agrada, però sí que realment, de cara doncs, als sponsors i tot, sí que et dona un push molt important. I per la gent, no? La gent li dona molt valor de que hagis anat al Dakar i tot, però realment jo tinc un jefe d'equip que sempre em diu no sé què fas al Dakar, perquè tu realment ets estripador, no ets conservador, no? Però realment al Dakar sempre ja intento conservar molt la mecànica i el que sí que tinc doncs, és un puix a dintre doncs, una miqueta atòmic, de que no em canso mai, de que encara que
els moments siguin d'infern o en situacions molt complicades, ni em fico molt nerviós, ni ho tiraria tot, ni alguna vegada també m'ha passat, però ja són en temperatures de 60 i pico graus. A més a més, estàs ple de... O sigui, aigua, sues moltíssim, enxarcat, perquè què és pitjor, no? La carrera o el post? Carrera, no? Doncs aquí jo sempre dic que hi ha... El Dakar té dos Dakars. Un, que és el que estàs competint, i l'altre, per la gent que, com jo, que ens desplacem doncs, amb la cadira de rodes o amb algun engin per quan arribes al bivac, la vida és molt incòmoda, perquè és com un càmping d'un quilòmetre quadrat, que viuen 3.000 persones, i normalment jo estic doncs, a uns 500-600 metres d'on es menja, per exemple. Llavors doncs, porto una motoreta, que l'enganxo a la cadira, i vaig, però hi ha molts llocs que hi ha molta sorra, també em quedo enganxat, me'n despenye, no hi ha dutxes per nosaltres, muntem una dutxa darrere d'un dels camions d'assistència, amb una cortina així mig passada, doncs em fiquen l'aigua. Aquests dos últims anys he donat les gràcies perquè l'equip em va ficar doncs, una miqueta de gas i tenia aigua calenta, perquè pensa que a Argentina doncs, a la nit sí que fa 23 graus, 24, però a Bolívia, que estàs entre 3.000 i 5.000 metres, estem entre 2 graus i 6 graus. No? Ens hem de dutxar allà fora, fer les necessitats també, que és molt incòmode per nosaltres, però bueno, vaig fer una cadira amb un engin en forma de ferradura, i allà faig les meves necessitats, ho fico en una bossa, després em dutxo al mateix lloc... Recursos al màxim. Sí, ens hem d'espavilar com sigui. No? Aquest any no hi haurà Dakar, el 2019... Sí, sí, hi haurà... Tu? Jo no. No, vull dir, no. Em refereixo que no competiràs. No. Potser toca parar una miqueta? Bueno, jo crec que a nivell físic em toca parar una miqueta. I com que tu no vols parar, la vida et diu, ara toca parar una mica, sí. Albert, i... Sí, ens hem d'escoltar també una miqueta, i crec que porto molts anys fent competició, i sobretot les mans les tinc molt ressentides. No? Llavors, doncs, al final de l'altre any doncs, ja vaig tenir una operació amb aquest dit, que és amb el que accelero, després em van tindre que operar aquest, que és amb el que embrago, i tot això et va repercutint doncs, amb els anys també que et van passant doncs, de massa força. No? I llavors intentaré fer curses, com he estat fent aquesta temporada, que és el Mundial de Rallycross, que són carreres molt espectaculars, molt adrenalíniques, jo crec que és el futur de l'automobilisme, a més, de cara al públic, perquè es fa tot en un recinte tancat d'un quilòmetre i és asfalt, terra i salts, no? I sortim 5 cotxes a la vegada. T'hi veurem, no? Hi veurem, sí, sí, tant que m'hi veureu. I crec que és una cosa que a mi ja m'apassiona, i les carreres són molt curtes. Faig unes 7 carreres al dia, però són de 6 minuts, solament, i llavors tu vas passant eliminatòries. És una manera de cuidar-te una mica. Sí, i continuar fent el que també m'agrada. No, pot ser que trobis a faltar el que et provoca el desert, no? Aquesta sensació de buit, com la vius? Genera addicció? Sí, el Dakar és un ral·li que et crea addicció, perquè realment tu no creuries mai que arribaries a aquests punts de límit i al final doncs, els vas sobrepassant i són situacions... allà dintre ets un més. Ja. Però el desert en si, Albert, el fet d'estar en el desert, tenir aquella sensació de buit. Sí. No? Bueno, jo crec que no és realment de buit, però que et sents molt, molt minso, no? És com si estiguessis al mig del mar, que solament veus mar, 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 i a mi em fa una miqueta de por. Doncs, el mar? Sí. Doncs igual allà, també, quan et trobes tan sol a dalt d'una duna i veus que són ja dunes i dunes, dius, és que sóc pell aquí, perquè si em passa qualsevol cosa, jo de per si no em podré desplaçar, em tindran que vindre a buscar. No? Llavors veus que és un mar de dunes i allà te'n dones compte de que ja pot ser... Al Dakar hi ha molta gent amb molts diners competint, no solament els que ens hi dediquem, sinó que hi ha molta gent amb diners, i allà els seus diners no són res. No són res. O sigui, allà ets...
el número 343 i tu has d'arribar fins al final. Que bé, no? Com sigui, no? I llavors jo crec que és això el que t'enganxa, no? De que, allà tots són iguals. El teu lloc de feina o a la teva vida quotidiana pot ser un CEO o un jefe d'empresa o alguna cosa així. I allà ets en essència, allà ets, sí, en essència. No ets res, saps? O sigui, ets tu mateix, amb el teu equip, que heu d'arribar fins al lloc, no? Jo crec que és l'explosió aquesta. La velocitat és un constant amb tu, Albert? Aquesta adrenalina, aquesta velocitat, ara des dels ral·lis. Hi ha alguna cosa que tinguis ganes de provar i encara no t'hagis atrevit? Bueno, jo és que vinc del món de l'esquí. Inclús l'accident també va ser amb un supergegant i també feia descens. I la velocitat realment és molt... Allà la sents molt perquè et ve directament, no? Uh-huh. I llavors ets tu mateix, no tens ni barres de seguretat ni res. No, ets una miqueta com un pilot de MotoGP, però baixant amb situacions i pendent i has de controlar el tipus de neu, de gel que hi ha, no? Aquestes coses et provoquen de que siguis una persona... ets un privilegiat fent aquestes coses, no? Jo crec que a dintre del desert o a dintre del rallycross doncs, també acabes de tindre aquesta expressió de velocitat amb control amb el que tens, no? Els 1.000 quilos que portes amb el rallycross o els 9.000 que portes a dintre d'un camió són els mateixos que amb l'esquí, amb els teus 70 quilos baixant sobre una cama recolzat, no? Llavors... Clar, aquesta una experiència molt emotiva, molt, molt forta, i alhora també suposo que una experiència molt emotiva és el vincle que tens amb els teus seguidors, amb les xarxes socials, amb les conferències que fas, perquè realment jo conec, sí, perquè l'Albert i Vera vam estar junts en ràdio, en el programa de Veus de l'Essència, el dia que venies a la televisió aquí a BOTV, deien, no pot ser, tenim ganes de tornar a veure l'Albert, no? Perquè realment ens encoratja molt quan el sentim, quan l'escoltem, quan veiem la fortalesa que té, és un líder, no? Aleshores, com vius tu el feedback de la gent que et segueix? Molt bé. Jo crec que ells absorbeixen molt bé el que jo vull comunicar, però realment a mi ells també em comuniquen i també em donen molt aliment, saps? Perquè no solament és un like, sinó que és un like amb un comentari i aquestes coses, doncs, vulguis o no, te'n dones compte de que sí que no fas coses molt normals, entre cometes, i que jo dic que tampoc no fa falta fer-les, moltes vegades, sinó que has de tindre un puix a la vida per tindre coses, però no fa falta fer el Dakar ni el Mundial. Però ja que ho estem fent, jo me'n dono compte de que doncs, soc una miqueta privilegiat amb aquestes coses, no? Que ningú m'ho regala, perquè a darrere soc jo mateix que m'ho treballo. Tu ets el teu director, ets tot, ho gestiones tot tu, ho faig tot. Deies, soc el meu secretari, ho soc tot. Sí, però també tinc bon equip a tot arreu, no? Llavors, doncs, avui puc estar aquí o demà estaré a Madrid fent la conferència amb UNICEF. Jo crec que tot això ho puc fer-ho perquè tinc un bon equip doncs, a l'ortopèdia. No? El projecte d'UNICEF, molt interessant també, com comentaves, el tema de les cadires de rodes pels nens siguis. Sí, és el projecte pròxim que farem, serà dintre de poques setmanes, doncs anirem cap a Jordània i visitarem els nens siris que tenen discapacitat, que estan refugiats, i els hi portarem doncs, unes quantes cadires amb un dels meus sponsors, perquè crec que, a més, no seran cadires normals, sinó que són cadires molt bones, reforçades i tot, doncs, perquè tinguin quan, una cadira... Quan aprenem de tu, Albert? Que bonic. Bueno, són coses que les podem fer, que ens costen poc, i que l'únic que volem és que tothom tingui una miqueta de lo seu, no? Que no ens costa res i nosaltres realment vivim molt bé. Llavors, sens dubte. Compartir-ho aquestes coses tampoc no ens costa res. Ens endinsem una miqueta més a la teva essència. Passarem unes imatges amb la teva filla. Endavant. Sabe Dios cómo cambió el viento. El día que llegué a tu mundo, palpaste mis pies con temor, con emoción, para después despertar con tus mismos ojos. Era yo en tu mundo. En palacios,
enredados en sueños, susurrándome historias sencillas, dibujando cosquillas en tu piel desnuda, fingiendo sonrisas en tu cuerpo. Què sents, Albert, quan veus aquestes imatges amb la Cristina? Bueno, primer de tot que em puja com una miqueta de cos de pixigolles per dintre, però em dona molta alegria, no?, de poder haver tingut... Quan tens una lesió medular, uh-huh, doncs també tens distròfies, tens alteracions a nivell de reproductiu, i jo soc d'una època doncs, que tampoc no hi havia ni el Viagra, ni el Cialis, ni tot això, llavors m'ho vaig tindre que anar treballant i vaig tindre control d'ereccions, després vaig tornar a eyacular, van ser coses que van com trigar... Com molt màgiques, no?, podríem sí, dir. Sí, a més vaig estar treballant 6 o 7 anys, no?, que això també és molt maco, també, d'explicar-ho. I poder tindre la nena de forma natural, doncs, per mi va ser doncs, un èxit, no? I després doncs, veure que aquesta nena, doncs, de la manera que absorbeix les coses, de com és, de tindre aquest caràcter, que també s'ho treballa, que també és riallera, tot això... Doncs, que jo crec té un que gran exemple, no? Bueno, jo crec que hi ha moltes perquè, coses a compartir. Clar, que bonic. Moltes, sí. Feu molts viatges junts, també vindrà, sí. Probablement, amb sí, el projecte. Sí, vindrà a Jordània, perquè li agrada molt fer aquestes coses, també, i crec que també és un punt d'educació que ja que ho tenim tot bastant relativament fàcil aquí... Doncs, anem obrint consciències. Veure aquestes coses doncs, també ens va a tots molt bé. Recordes la darrera vegada que et vares emocionar? Bueno, m'acabo d'emocionar una miqueta amb el vídeo que has passat, no? Però que m'emociono molt. Ets emotiu. Sí, sóc bastant emotiu i m'agrada moltes coses, no? Pues abans d'ahir, doncs, amb la meva mare també vam estar fent una cosa i també em va donar com una miqueta de coseta que es movia dintre. No? Sí, sí, sí. Si fem una mirada al passat, a on et transporto? Què veus? No ho sé, esquí... una miqueta doncs, l'Albert aquest que saltimbanqui a col·legi, saps? Que no era una trapella, miqueta... Una miqueta trapella. Sí. Vas canviar d'escola diverses vegades. Sí, sí, sí. Ah, no, eres que te les havies de conèixer. Bueno, havies de fer ruta, no? Era una cosa que a casa no ho portàvem molt bé, perquè els meus germans doncs, sempre han sigut molt estudiosos, són gent important, amb coses, i jo era doncs, una miqueta doncs, que no sabia ni cap on anava, sempre deia moltes tonteries, era el que feia riure a classe i coses així. No? I... Una mirada al present. Pues, què orgull, sents? Orgull de tot el que faig, de la manera que ho faig, sobretot, no? Perquè no li dono la importància que tenen. I, llavors, doncs, no... I el futur, Albert? El futur que va venint. Jo crec que també ens el anem preparant una miqueta, però no sóc gaire conscient tampoc de lo que vindrà ni de lo que vull fer. Sóc bastant... Et deixes portar, des del fluir. Vinc bastant al dia, per això, sí, amb tot. Una persona de referent a la teva vida? Bueno, els meus pares em van inculcar molt bona educació, indirectament, no?, o inconscientment. No? Llavors jo crec que, de la manera que sóc jo, els he de donar les gràcies a ells, no?, perquè també hem sigut persones que també ho donaven tot per tothom, de que han sigut molt carinyosos, de que podien vindre els meus amics a dinar o a sopar en l'últim moment, de dir que som 4 més, saps? I que també ho compartíem tot. Jo crec que he tingut moltíssima sort d'estar amb la família que he estat. Que t'ha tocat viure. Sí, sí, sí. Et consideres una persona espiritual? Sí, però li dono la importància que li veig que ha de tindre. Sí que quan m'hi dedico em trobo millor a mi mateix. No? Sí, sí, sí. I creus en el destí? Sí, sí, crec en el destí. I que ens podem crear el destí amb la ment, per exemple, amb el fet de ser... Som co-creadors de la nostra vida, des del projectar? Bueno, jo crec que sí, perquè sóc un gran somiador, no? I llavors, doncs, els meus somnis no és que es transportin, perquè sempre voldria ser campió del món de ral·lis o algo així, que és impossible, no? Però també era impossible, de fet, d'arribar-hi o de puntuar, per exemple, el Mundial, i sempre ho havia somiat i ho vaig aconseguir, no? I llavors, doncs, són coses que, si tu mateix... No estan mai preparats per aquestes coses, però sí que voler-les transmetre et dona ja molta vivència per un puix especial per poder-hi arribar.
Hi ha un llibre molt interessant que s'ha escrit, que el varen escriure, que reflecteix la teva vida, No límits. Et sents molt orgullós d'ell. Sí, perquè crec que la gent doncs, el fa servir com d'autoestima, una miqueta, i la gent inclús em va dient quan em trobo malament doncs, em llegeix algun capítol. No? De fet, té 4 edicions i estan esgotades. I llavors, doncs, suposo que... Bueno, la cinquena, no? Jo, per mi, sí. Això els hem de dir als de Planeta, perquè són ells els que tenen el llibre. Però jo crec que sí que arribarà. Estem arribant al final del programa. Ens agradaria preguntar-te, creus que hi ha vida després de la vida? O que tot s'acaba aquí? Bueno, jo crec que sí que hi ha vida després de la vida, però de totes maneres jo intento viure el moment al màxim per si acas no hi és. Sense límits, no? Sí, però igualment no ens en recordarem de lo que vam viure, no? Sense límits o límits els justos? No, no, els límits existeixen, l'únic que els has d'anar buscant. Saber mesurar-los. Sí, sí, sí. Albert, què és per tu viure des de l'essència? Doncs sentir-te content, viure feliç, donar-li importància a les coses que realment entenen, no? I donar-li voltes als problemes que entenen, perquè a vegades donem moltes voltes al mateix problema i són xorrades de res, que l'únic que em fan és consumir-te i no estar bé amb tu mateix, no? I jo crec que cadascú ha de tindre aquell somriure. Allò de relativitzar, no? Sí. Home, el del somriure és una impronta molt teva, eh? Albert Ibero, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí amb nosaltres. Més endavant ens vindràs a veure. Com pugueu, ja ho saps. Gràcies. És el moment del Consell de Salut de la Fundació Mútua General de Catalunya. Ser solidari és més que realitzar un acte altruista. Ens aporta grans valors i ens forma com a persones. Accions solidàries, com ara el voluntariat, tenen grans beneficis en la salut emocional, que milloren l'autoestima, fomenten la positivitat i ajuden a desenvolupar les habilitats socials. A més d'ajudar els altres, ser solidari també ens fa sentir millor a nosaltres mateixos. Implica beneficis importants per la salut mental i el benestar emocional. Gran part de la nostra felicitat, com que som éssers socials, depèn d'estar amb els altres i de compartir, perquè compartir és viure amb sentit. I nosaltres estem feliços de compartir amb vosaltres. Fins al proper programa. Gràcies.